les alzines també són molt grans, diu, i vas a sortir a tocar el cementiri. I allà al cementiri has d'anar... Què fas? Filmes o foto o què? Filmes. Quina mania. Està gravant la veu. Oh, mira! Que dic que, curiosament, alzina sobrera i tot amunt plegat, un bosquet de pinyets, molt drets, molt bufons, aquí al mig, rovellonets. Mira com riuen els mariconets. Gaita'ls, Samito. Samito, què vol dir? Sortirà el bosc. Mira-la, Voltava com un boig. alzina de la berruga. La veritat és que Què? si no digués la berruga seria més grossa de dalt. M'agrada tota la força que ha de... Això els cavalls, això és molt flexible, i és molt dur. És una fusta molt cara aquesta, això, feixa. Els primers esquís que vaig tenir. Que surti aquest arbre malament d'aquí. Aquest sí que està bé, Guaita, he llegit un article, allò que fa de l'Avantguardia els diumenges a l'Est, anava a dir jo, que molts d'aquests tenen d'allò connotacions fàl·liques. Són connotacions fàl·liques. I si mai vas a Empúries, i vas a la porta d'entrada de lo que era Empúries, veus un cigot, 99. És l'any, això la van fer en homenatge a la Fundació de l'Arca. La meva mare ja tenia 13 anys. Ara veus, d'aquí baix ja va haver-hi aquest reto, que diu que baixes. No, faltaven 13 anys perquè naixés Estaven uns arbres seguint aquest corriol arran del rec. En teoria hem d'anar trobant magnífiques alzines sureres vorejant el rierol aquest. Doncs aquests plataners també... Déu-n'hi-do, Sí, bueno, guaita tu, deuen ser guaita, mira. I això pensa que abans això... Això va bé per fer bigues? Aquí no tenen files ni... Això fa espanya. Primera treta, Hi ha un primat com en allà diuen? Pelegrí. El pelegrí, això. I fa, només serveix per fer conglomerat. Oh, esclar, perquè no... I pessebres. I pessebres. Ah, això, i pessebres, és veritat. Vaig tenir l'alzina centenari amb el seu primat a dalt. Jo tinc amics que aquí s'enfilarien com a aquell carrer, nanos joves. No caiguis d'esquena, endarrere, ve girant, ve girant. Què? Ja pots xerrar. Va. No, irem allà a llegir-ho. Irem allà i ho llegirem i ja està, home. Ja pots fer això, aquest monument megalític. Això és, a veure si ho trobo per aquí. Això va ser construït entre el 2200 i el 2700 abans de Crist. És un sepulcre megalític. Se'n diu la Cova d'en Daina. Has quedat mut, va. I si vols, si ho podem enterrar a tu, aquí. Que deixen... El que no saben, perquè no ho han trobat, és si era d'una sola persona o si era de diverses persones, això. Com a definició, he llegit que són múltiples. Múltiples, que sí? Però penso que no està clar, això. Això és el sistema de multipropietat, no? Sí, exacte. A l'entrada i allà els pot anar dintre. Sí.
Ja no sortia tan bé com abans. Sí, sí, que tens una gràcia especial, que t'has donat Déu. Sí, ai, sí. Va, vinga, posar-s'hi bé. Que hi havia... Escolta. Hi havia una noia molt joveneta que es va casar amb un tio molt gran. I es casen i se'n van doncs, a l'hotel, se'n van a l'habitació i un se senta a un costat del llit i l'altre allà a l'altre cantó mirant-se, un a l'altre, i s'estan allà mirant-se i no es diuen res, fins que al final ell li diu, però escolta, diu, la teva mare no t'ha explicat el dia del casament el que has de fer i com has de fer? Diu, no, a mi la meva mare no m'ha dit res, jo no sé res. Diu, pues sí que estem ben arreglats. Diu, entre tu que no ho saps, jo ja que no me'n recordo. Què vols que aplaudim, ara? Que parlem, que diguem alguna cosa. No raja res. Hòstia, si no hi ha... No aigua, no, però teniu vi. No, farem vi, raja. Raja o no raja? No raja, què collons? Ha de rajar si no hi ha res, home. Seca. Però no té la font. Home, malparida. No raja, Per això, Està tancada. tancada. Quan Josepa està tancada. Mira, que això és un... Enya! I també foten llenga perquè... Tu ho saps. Que és un polissó que vagi perdent el gust del vi i un dia de continguda d'aigua. Aigua picant. Prohibit collir espàrrecs. Ara no vull espàrrecs. Collons, en Junyent em vol fer una truita, Jo que se'ls colli. Llamp. Aigua beneita aquí? No. Beneits. Aigua de pluja, però només hi és quan plou. Això és per fer la missa, és el tàbor. Mira, el Manlleu, el Benito. És una raia al mig, ja veig, una raia al mig. Vivim junts les costes de sol més caminades del món i els naixements de lluna més emparlats. Com no vols anar? Ja ho hauries de començar a conèixer, eh? Tu tens de marxar ara, eh? Home, el cotxe, no? Sí. Qui ens quedem aquí? No ens perdrem pas, Manel, al tornar tu i jo. No, el Manel podria ser. Te'n recordes a l'escala? Jo no, sí. Quan vaig trobar-hi. Ara és que seu